El Centre Cívic del Guinardó es pot visitar fins al 24 de gener l'exposició fotogràfica Barcelona, ciutat de concerts, a càrrec de Jordi Montserrat. La mostra recull una trentena d'instantànies de concerts celebrats a Barcelona els darrers anys, tant de músics locals com internacionals. El fotògraf, que col·labora en diversos mitjans de premsa musical des del 2008, intenta captar l'essència i vitalitat dels concerts a través de la imatge. Apassionat de la fotografia i atret pel retrat, el seu repte a cada concert és captar l'expressió del moment d'inspiració del músic dalt de l'escenari.